Alt Urgell. Els 144 quilòmetres quadrats de l'Alt Urgell s'allarguen a banda i banda del Segre. La comarca, que té 19.006 habitants, té molta història i és un important nus de comunicacions. El Segre entra a l'Alt Urgell engorjat pel Veridà, frontera entre el català occidental i l'oriental i lloc de pas obligat i facilitat pel pont fet construir a Bar cap al 1030 pel bisbe Armengol d'Urgell, que va morir mentre visitava les obres. El pont es va mantenir dempeus fins que els aiguats del 1982, que van obligar fins i tot a traslladar el poble del Pont de Bar, el van enrunar. Al costat del riu, com diu Albert Vilaró, la muralla del Cadí domina tot el paisatge. Els pobles s'instal·len damunt la vall, abans del bosc, amb planells assolellats i amables. Les cases estan cobertes de teula. La massa calcària del Cadí fa que enlloc no hi hagi pissarra. Arsègal s'identifica amb l'acordió, instrument molt arrelat al Pirineu, que aquí hi té el seu museu, i cada juliol el seu punt de trobada. Aquests són pobles arrelats com pocs altres en la història. Són dels primers documentats a Catalunya i en l'actualitat tenen la seva bellesa i la del paisatge que els envolta com a principal recurs econòmic. La Plana es converteix en cruïlla de rius i de camins a la seu episcopal d'Urgell, avui capital de la comarca, afavorida pel complex esportiu que hi van portar els Jocs Olímpics del 1992 i recolzada en una història densa. L'edat mitjana hi ha quedat petrificada en el conjunt monumental romànic que presideix la catedral, amb absis i claustre del segle XII, i que continua en el traçat característic dels carrers porticats. D'aquesta història, el bisbe d'Urgell encara en conserva el càrrec de copríncep d'Andorra, herència dels conflictes feudals del segle XIII. L'edifici del seminari, per la seva banda, recorda l'obra de prelats com el bisbe Queixal i la seu d'Urgell absolutista i carlina del segle XIX. La Farga recorda l'antiga activitat pirinenca de la producció de ferro. La Valira ens porta fins a l'històric monestir de Sant Cerni de Tavèrnoles i fins a les portes d'Andorra. I la vall de Sant Joan Fumat conserva la seva unitat mil·lenària amb nuclis de traçat i d'arquitectura tradicionals.
La vall de Castellbò és el bressol del llinatge vescomtal que ha senyorejat una gran part de la comarca durant segles i va ser el nucli aglutinador dels càtars catalans al segle XIII. S'obria a la plana amb el domini de Castellciutat, que desafiava la Seu. A Montferrer, la plana deixa lloc a l'aeroport de la Seu, amb l'esperança que enforteixi el desenvolupament de la comarca i el d'Andorra. Aquests pobles i terres que van pertànyer al comtat d'Urgell van alimentar llinatges destacats en l'ampliació dels horitzons de Catalunya de l'edat mitjana. Els versos de Josep Espunyes ho recorden. Escassos i veus, a Tost, casal d'Arnaumir, 4 rocs en peu. Lo tronc que fou feu de feus, ara és pena en un sospir. Fidel Riu va immortalitzar la bellesa poètica d'aquests indrets. Josa, enmig d'una vall, els teus carrers escales. Dels teus coloms voldries, Josa, prendre les ales i fer-te més en l'aire d'aquesta vall que et tanca. Ara l'estiu tan verda, però a l'hivern tan blanca. Més alt et veig, tuixent, que els teus pollancres i oms. Pedrissos assolant et fan la plaça dolça, amb una font que brolla i esglaonats de molsa. L'estreta vall de la Vansa continua comunicant el Cadí i el Segre i donant vida als seus petits i vells nuclis de població, testimonis cada vegada més muts del pas inexorable del temps.
La vall de Cabó, al peu de la Serra del Bou Mort, va ser la primera tanca de la Catalunya Vella. Els seus dòlmens recorden temps encara més remots. Organyà pot estar orgullós d'haver conservat les primeres passes literàries de la llengua catalana escrites en el trànsit del segle XII al XIII, les famoses Homilies d'Organyà. La Vall de Perles conserva intactes els seus nuclis, enfilats cap al Solsonès, mentre el curs del Segre continua obrint les vies que han marcat aquests pobles. El pantà d'Oliana, projectat el 1935, s'imposa tot el sector meridional de la comarca des del 1959, quan va ser inaugurat. Gavarra convida a contemplar el paisatge obert de la vall mitjana del Segre. Oliana, des de les seves arrels més profundes, s'ha orientat a noves perspectives. Beneficiant-se de l'embassament, acull activitats piscícoles, industrials i comercials. Les terres del sud de l'Alt Urgell, igual que les terres veïnes de la Noguera, esperen que el nou pantà de Rialp tanqui les comportes per ser engolides pel Segre. Tal com explica Vidal Vidal, aleshores, instintivament, gireu l'esguard a migjorn i penseu en la Clua, en Bassella, en Aguilar, en Castellnou, pobles plens de vida que aviat no seran més que un munt de runes sota l'aigua, i una profunda tristesa us envaeix l'ànima, mentre els vostres ulls es van omplint de capvespre.